Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc Sant Pere i aquestes són les notícies d'Higini Televisió. El diari Ara ha publicat el rànquing, els 20 noms més emprats per batejar carrers catalans, segons les dades de l'Institut Cartogràfic de Catalunya. Vegem, doncs, si a Sant Pere de Vilamajor seguim la tònica general del país o no. El nom més utilitzat a Catalunya per anomenar un carrer és Carrer Major, utilitzat 735 vegades, però curiosament no el trobem a Sant Pere de Vilamajor. Del carrer Major, aquí en diem Avinguda de Sant Nonet. El segon nom més comú és Catalunya, amb 438 carrers que porten aquest nom. A Sant Pere de Vilamajor haurem d'anar al barri de Can Vila per trobar-lo. I el carrer de la Font, el tercer, el trobarem a Can Llobera. El carrer Nou el trobarem a l'Eixample i el carrer Montserrat el trobarem a les Faldes del Montseny. I el sisè nom de carrer més comú és Barcelona. A Sant Pere de Vilamajor anirem a Can Vila per trobar-lo, però a l'Eixample també trobarem el carrer i la plaça Comtes de Barcelona. El número 7, el carrer Pau Casals, el trobarem a les Faldes del Montseny. El carrer del Pi, el número 8, el trobarem a Can Vila. El carrer Jacint Verdaguer, novena posició, el trobarem a Can Ram. I el número 10, el carrer de l'Església, el trobarem al barri de la Força. Catalunya també té molts carrers a nom de sant, com també Sant Pere de Vilamajor, i també tenim el carrer Sant Jordi, que el trobarem a Can de Rocar de Nou. Girona té 190 carrers dedicats a aquesta ciutat, i a Sant Pere de Vilamajor també el trobaràs al barri de Can Vila. En canvi, en tretzena posició hi ha el carrer del Raval, que no el trobaràs a Sant Pere de Vilamajor. Sí que trobaràs el carrer Montseny, a l'Eixample, i el carrer Lleida, a Can Vila. En setzena posició trobem Pompeu Fabra, qui va salvar les campanes velles del campanar de Sant Pere, i li ha dedicat un carrer al barri de Can Ram. El segon sant que entra en aquest rànquing no és Sant Pere, sinó Sant Antoni. 165 carrers porten aquest nom, i a Sant Pere de Vilamajor hauràs d'anar al barri de Can de Rocar de Nou per trobar-lo. En canvi, a Sant Pere de Vilamajor no trobaràs cap carrer dedicat al poeta Joan Maragall, ni tampoc cap carrer de la Creu. Però sí trobaràs un carrer dedicat a la ciutat de Tarragona, com han fet altres 162 pobles de Catalunya. En aquest cas, l'hauràs d'anar a buscar al barri de Can Vila. Amb aquestes dades a la mà, ens poden venir dues idees al cap. La primera, i la més important, és un missatge que cal adreçar a tots els alcaldes de Catalunya. Il·lustríssims senyors alcaldes, no pot ser que Sant Pere no aparegui en aquest rànquing. Per tant, els animo a batejar, amb aquest nom tan nostrat, places, viles, avingudes, carrers, passatges, rambles, rondes dels seus municipis. He dit. I la segona pregunta que ens hem de fer us la deixo en forma d'enquesta al blog higinirrero.cat. Com s'hauria de dir la via principal de Sant Pere de Vilamajor? Opció A, Avinguda de Sant Nonet. Com es diu ara, ja està bé, quina mania en canviar les coses. Opció B, Avinguda de Sant Ramon Nonat. Mantenim el nom de sempre, però escrivim-lo correctament. Opció C, Carrer Major. Si és el carrer Major, diem-li així i punt. Hem de ser l'únic poble que no tingui un carrer major? Ah, i no us descuideu de jugar al joc dels racons de Vilamajor. De moment, això és tot per avui. Ens podreu trobar a les 24 hores a higinirrero.cat. Us mantindrem informats.